Les persones amb discapacitat necessiten unes adequacions concretes per una millor autonomia personal. Llavors, quan són grans, quan afronten l'envelliment, com ho fan? Quins problemes es troben? Estem preparats per una societat inclusiva? Avui, aquí, a la Nit dels Savis, en parlarem. Com ho tenim tot preparat, comencem. Les persones amb discapacitats físiques, auditives, visuals, intel·lectuals, mentals, quan arriben a grans, quan inicien el període d'envelliment, solen trobar-se en situacions que greugen l'estat físic i psíquic. A Catalunya hi ha unes 538.000 persones amb discapacitats. Unes 256.000 tenen més de 65 anys. Algunes d'aquestes persones necessiten unes condicions i uns requisits específics per cobrir les seves necessitats. Avui, per parlar el tema aquí a la Nit dels Savis, ens acompanya l'Àlex Gimeno. L'Àlex Gimeno és psicòleg i director del Servei d'Habitatges de Prodis. Llavors també tenim la Júlia Outeriño, que és de l'associació APSOTE de Persones Sordes de Terrassa, la Roser Pérez, amb mobilitat reduïda, i finalitzant el Josep Oriol Capelles, amb pèrdua de visió de la 11 de Terrassa. Ens acompanya també l'Anna Granero, que ens farà el llenguatge d'intèrpret de signes. El públic d'avui, el públic ens ve del Club de Jubilats i Pensionistes d'aquí de Can Parellada de Terrassa. Per situar-nos una miqueta, anem a parlar amb l'Àlex, que és de Prodis, és psicòleg. M'interessaria més que res les persones amb discapacitat intel·lectual que tenim a Terrassa, són vàries. Però primer de tot, quina és la teva feina? Quina és la teva feina que passa a Prodis? La meva feina bàsicament és portar tot el tema dels habitatges. A Prodis, com bé em dius, tenim des de gent jove, dels 18 anys que surten més o menys dels col·legis, fins a l'edat adulta de 80, 70, 90 anys. I tenim tota un ventall de gent en el qual estan en els nostres habitatges. Aquestes persones que m'estàs comentant amb discapacitat intel·lectual, sobretot les persones més o menys a partir de 60 anys, quins solen ser els problemes que se solen trobar? El problema ve de base, el problema ve que antigament aquestes persones no arribaven a aquestes edats. L'esperança de vida era molt més curta. Ja era en les persones normals, no? Però en les discapacitats sempre tenen una esperança de vida més curta. A l'ampliar l'esperança de vida amb tots els avanços mèdics, ens hem trobat que de cop i volta en tenim gent que abans no arribava a la tercera edat i què fem amb ells, no? Ells tenen certes característiques molt clares i en un moment sabíem que algun dia arribaríem, no? Però no arribaven, no? En especial el nostre cas, doncs nosaltres vam començar fa 50 anys, vam començar en joves, joves aquests que joves s'han fet grans. S'han fet, van passar 50 anys, clar. Ara tenen 60, 70, i sabíem que algun dia arribarien, o no, però que algú arribaria. Llavors, nosaltres, com a fundació, sí que ens vam començar a preparar fa uns anys i vam posar una residència que tenia certes específiques físiques, sobretot per cadires de rodes, que tingués espais, adaptada, que tingués una mica més de tranquil·litat que les altres residències. Però, en general, la discapacitat, estem molt pocs preparats per la tercera edat. Ens falta, no? Ens falta, ens molt. Falta molt. No sé si l'Oriol està d'acord, si falta molt, però em sembla que els principals problemes que trobes tu i les persones amb dificultat visual és el tema de la mobilitat, no? Explica'ns, Oriol. Bueno, evidentment, una persona que per la visió o que ve ja, que el transcurs de la vida ja ve amb pèrdua de visió, s'adapta, evidentment, està molt més adaptada a la seva situació, però un dels problemes més importants és poder-se desplaçar, poder-te moure, perquè la ciutat està plena d'obstacles, vulguem o no vulguem, vull dir, són perquè tothom s'hi deu trobar, inclús els que veuen, que s'hi troben un obstacle, imagineu-vos els que no hi veiem. Amb tot això, clar, a veure, llavors, clar, no és el mateix desplaçar-se com jo, per exemple, amb un gos, desplaçar-se amb un bastó. El gos que es diu Ralf, no l'he presentat, perdona, Ralf, el que t'acompanya és el Ralf. Eh? El Ralf, sí. I cal dir només una cosa, tu fa uns anys que tens pèrdua de visió total. Sí, jo vaig fa ara uns anys que vaig perdre la visió totalment, i al de seguida que vaig poder... Bueno, jo vaig fer, també m'agradaria dir-ho, no? Que nosaltres als CECs tenim la sort de poder tenir una de les organitzacions més importants que hi ha aquí a Espanya, que és la ONCE, que d'alguna forma
a l'ONCE, a tot, a part de donar molts postos de treball, d'això que veiem, hi ha moltes coses que no es veuen, que són, per exemple, cursos o persones tècniques que ajuden a la rehabilitació, és a dir, a l'adaptació de les persones a la ciutat, a la vida diària, a saber-se desenvolupar a casa, a saber-se desenvolupar al carrer. Llavors hi ha moltes maneres, ara parlem de mobilitat, de desplaçar-se. Sí. Les persones es poden desplaçar amb un gos, es poden desplaçar amb un bastó, que tot això és una tècnica, una tècnica que ensenyen precisament els professionals de la ONCE. I hi ha persones que poder els hi costa més, que, clar, no és el mateix entrar ja de gran amb una discapacitat, que de cop i volta ja siguis gran i tinguis aquesta discapacitat, que et vingui d'alguna forma sobtada, que costa evidentment. L'aprenentatge és diferent. L'aprenentatge és diferent, l'adaptació també és diferent, però tot i això, aquella persona té les possibilitats dins de l'ONCE de poder-se adaptar, té uns cursos, però poder una altra forma serà anar acompanyada, sempre, poder, del marit, de la senyora, del fill, per poder-se desplaçar. Però bueno, llavors dintre d'aquest poder-se desplaçar, bueno, clar, et pots trobar... Tu, Oriol, després ens explicaràs, vale. Però tu ets una persona valenta, atrevida, que te'n vas al carrer, ho afrontes i t'has trobat, doncs, des de forats, t'has trobat a bassals, t'has trobat a tot una miqueta, que ens explicaràs. Aquests problemes potser també la Roser. La Roser fa 3 anys que va en cadira, té mobilitat reduïda. Un dels problemes, em comentaves, també era la mobilitat, no? Que et trobes problemes de mobilitat, de rampes, barreres arquitectòniques. Exacte. Trobo problemes amb el desplaçar-te per la ciutat, a l'entrar a les botigues, que no pots entrar, que a vegades tenen molt bona intenció les persones perquè en seguida te volen ajudar, però no comprendran que tenen la peça 200 quilos la cadira i que no la poden puxar. I llavors te veus una mica que dius, bueno, pues, a vegades dic, bueno, pues, me'n vaig a Barcelona, que almenys allà al Corte Inglés puc entrar, no? Clar. Després també trobo els carrers, les rampes, que estan molt malament, els carrers estan molt amb forats, clar, per l'Oriol no el veu, no? Però els que veiem els patim perquè la cadira fa... Clar. Però tu, Roser, des de fa un temps, tu vivies a Barcelona i fa uns anys que estàs aquí a Terrassa, sí. Però tu, amb aquests 3 anys que has anat vivent el tema de la cadira de rodes, has notat alguna millora? Creus que tot està igual? Bueno, he notat una cosa. Una. Quina? A veure, que l'així veig jo, sí, no? Sí, clar. El carrer... Ara no en sortirà. Un carrer concret de Terrassa. Un carrer concret que anava jo, que sí. Quan tenia que donar la volta. I llavors, clar, estava les rampes, és el carrer estret. Quan tenia que donar la volta, la cadira te desplaçava i te tirava. Baixava, exacte. Que llavors els cotxes, és un carrer que té bastant trànsit, i llavors els cotxes, menys mal, que s'aturaven, perquè... I aquells, les 4 cantonades, les van arreglar. He trobat això. Bueno, has trobat això. Igual que et fa falta anar amb l'Oriol i tots dos descobrireu llocs que hi ha problemes i altres que es van solucionant. Però jo no sé si la Júlia, que és gallega, amb el seu cognom, més o menys ja ho diu tot, no sé les persones que tenen problemes auditius si són de mobilitat o es troben uns altres problemes, altres situacions. Sí, sí que ens trobem. El que passa és l'accés, per exemple, amb tendes, que sempre hem d'anar amb familiars o amb intèrprets per poder-nos entendre. A l'hora d'anar a comprar menjar, anar a comprar roba, anar a comprar un mòbil, per exemple, sempre hem d'anar acompanyats de la figura de l'intèrpret o d'un familiar. Per què? Perquè a nivell comunicatiu ens és bastant complicat poder-nos entendre. Alguns també vocalitzen més, vocalitzen menys, parlen català o parlen castellà i a vegades no ens entenem. Igual també quan informen a través de megafonia, també a les grans superfícies, per exemple, que nosaltres no ens assabentem del que ens estan dient. A vegades productes, ofertes també que ens puguin anunciar, o inclús per anar a comprar carn, la manera en què nosaltres demanem el poder, com volem el producte tallat, també ens és complicat moltes vegades.
I a més, sí, també partim de la base de que anem acompanyats amb persones doncs, que també tenen problemes d'audició, doncs és molt més complicat. Clar. Aquí el que estem veient que hi ha una sèrie de problemàtiques amb mobilitat i sobretot de la comunicació, perquè també l'Oriol comentava que potser sí que ens trobem barreres arquitectòniques, com deia la Roser, a l'hora d'entrar, però a vegades sí que hi ha voluntat de les persones que ens vulguin ajudar. Oriol, tu tires més cap al petit comerç de proximitat pel tracte, no? Sí, bueno, jo en aquest aspecte puc dir que, a veure, dintre de les discapacitats, les que són molt aparents, com la meva, poder, perquè amb la persona, veu una persona cega, una persona amb bastó, una persona amb gos, la gent t'ajuda molt, això és veritat. Després podem parlar de que falta coneixement de com has de tractar aquella persona, correcte. Però les ajudes, ara, jo també a vegades penso que les persones sordes, que no ho saps perquè no ho veus, com ho saps que una persona és sorda? Com els pots ajudar? Bueno, jo a vegades penso, com jo sempre m'ho amb ella. Oriol, pregunta-li, ja que estàs aquí, pregunta-li i tots ho sabrem. Que jo com la puc ajudar si no, bueno, jo inclús si la veiés, no, la seva discapacitat no és aparent, no es veu. Llavors poder, a vegades, no ho sé, ens hem de... una mica... Clar, moltes vegades, si anem a les tendes, per exemple, a vegades també inclús hi han situacions de que la gent se n'enriu de nosaltres també, o de por també a comunicar-se, perquè bueno, el to de veu que nosaltres tenim doncs, a vegades és molt diferent al d'una persona oient. També ens hem trobat amb situacions de que se n'han rigut de nosaltres també. Sí que hem trobat també altres situacions de que ens han ajudat, però com que a vegades no ens entenen, sempre acabem amb el mateix. Ho sento, no t'entenc i arribem a marxar, inclús. O sigui, tot és la comunicació, no tan sols de les persones que tenen discapacitat, sinó les altres persones que estan a l'altra banda que ens puguin entendre. Però a mi m'interessaria també saber a les persones amb gran discapacitat, com les que tenim aquí, com afronten l'envelliment, com ho viuen? No sé, des de Prodis, les persones intel·lectuals, com enfronten aquest envelliment? Potser és prematur? Sí, realment ara estan sortint tots els nous estudis de certs síndromes que estan ja molt clars, molt associats amb processos de demència. Per exemple, les persones amb síndrome de Down o els síndromes X fràgil, que són els dos síndromes més comuns dintre de les discapacitats, acostuma a anar sobre els 30 pico, 39, 38, a començar un procés de demència. Clar, això ha passat sempre, i tant que ha passat sempre, però el problema que tenim amb les discapacitats és que tot entra dintre la discapacitat. Quan una persona amb discapacitat comença a oblidar, un metge amb poc coneixement, el que associarà aquest oblit és a la discapacitat i no a un procés de demència. Uh-huh. Llavors, tots aquests processos de demència jo crec que sempre han existit, però sempre s'han amagat darrere de la gran discapacitat, no? I aquest és el gran problema, no? Ara s'ha començat a detectar. Què guanyem detectant-lo? Pues que podem fer previsió, no? Previsió, podem medicar, podem ajudar-los, o podem simplement adaptar el que tenim per a una persona amb demència. Vull dir, és el mateix procés que faríem una persona sense discapacitat, no? Que és adaptar el seu entorn perquè la persona estigui bé. Clar, adaptar-se i prevenir. No sé, Roser, tu com veus el tema de la mobilitat reduïda amb la gent gran, amb l'envelliment? Per exemple, la meva malaltia és degenerativa, no? Llavors, jo no estava igual fa 6 anys que estic ara, i això és progressiu. Jo visc sola, no? I tinc, menys mal que tinc la teleassistència, perquè un dia em vaig caure 5 cops durant un dia perquè van donar un medicament i no anava bé, i menys mal amb la teleassistència que de seguida van vindre, no? Però llavors sí que m'adono compte i penso, de moment encara puc... L'autonomia, no? Encara exacte, tinc autonomia. Puc fer-me valdre per trucar o per... Dic, però no sé... Més endavant, n'hi haurà residències? Ajudes tècniques a domicili? Estarem preparats? Després en parlarem, a l'Oriol, no sé com ho veu, des de la ONCE, de les persones amb aquesta dificultat visual, com ho viviu l'envelliment, Oriol? És que la Roser ha dit una cosa que jo crec que és molt important.
Perquè, clar, la discapacitat pot venir de moltes maneres. Pot venir per una malaltia, de sobtada, és a dir, és veritat, sobtada, que una persona que està bé, de cop i volta, treballa, quan es va fent gran i arriba un moment que una malaltia, la discapacitat, o un accident, pot passar de moltes maneres. I a més, aquesta discapacitat pot ser degenerativa, com la seva malaltia, no? Que pot, que, encara que avui dia els avanços tècnics i mèdics intenten que aquesta malaltia no avanci, retraci al màxim, però, bueno... Anem envellint i les nostres capacitats, i de tota la gent gran, suposo que les reflexes no són els mateixos, les reaccions no són les mateixes, i si sobre afegit ja hi ha unes dificultats de poder-se moure, de poder-hi veure, de poder-te comunicar, doncs sí. Clar, complica molt més. Clar, és que estem parlant quasi tota l'estona del tema de comunicar. Clar. Jo no sé que si el col·lectiu de persones que tenen problemes auditius, com ho viuen, el tema aquest de l'envelliment, què tenen pensat? Clar, moltes vegades també ens trobem amb situacions de que vivim persones soles a casa i sí que potser tindríem l'ajuda també de la teleassistència, que hi ha una adaptació de teleassistència per persones sordes. Però bueno, només tenim això. Si moltes vegades no tinguéssim la teleassistència i caiguéssim a casa, doncs clar, no podríem ajudar. El que sí que tenim és una adaptació de teleassistència. Clar, el que estem dient és això, falta potser uns serveis assistencials, falta potser tecnologia, falta recolzament, falta aquesta atenció primordial que és dedicada especialment a la persona. A Prodi sí que teniu aquest servei més personalitzat, més cobert, no?, amb les persones intel·lectuals. Sí, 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 el tenim. Això no vol dir que estigui reconegut des de la Generalitat, que quan una persona amb discapacitat es fa gran i necessita una ràtio, un personal més preparat o en major número per atendre aquestes persones, ho reconegui, no? I el faciliti. I ho faciliti. Clar. Vull dir, sí, clar que el tenim, perquè com a fundació pots assumir i pots anar fent, no? Però realment reconegut per la Generalitat no existeix. És complicat. No. Oriol, tu també em deies, referent a tot el tema de la tecnologia, quan ets gran sí que potser la tecnologia avança molt, però una banda és cara, i després, quan tens una edat, l'aprenentatge costa també, no? Bueno, la tecnologia... A veure, avui dia els avanços tecnològics són imparables, vull dir, hi ha un avanç importantíssim. Llavors, com aquest avanç es posa al servei de les persones? Com és accessible a les persones amb discapacitat? Ahir mateix, Prodis va fer una conferència que parlava d'això, i precisament hi havia una noia que, per sortir de casa, com que anava amb cadira, no podia obrir la porta, hi havia un mecanisme que li obria la porta i li tancava la porta. Veu? Això, posar això al servei d'aquella persona, primer, les persones haurien de conèixer les possibilitats que tenen tècnicament i aquesta tècnica hauria d'estar a l'abast de tothom, perquè poder, molts no s'ho poden permetre, perquè igual ho han de pagar de la butxaca, s'han de pagar. I això poder que per algú sembla un luxe, és una necessitat vital, poder sortir de casa i poder obrir la porta. Clar, tu dius sortir de casa, però la Roser també es troba en un problema que encara és més important, que vol un habitatge digne per viure dignament, i què passa, Roser? No arriba? Pues que no toca, encara. No toca? No Qui toca. Diu que no toca? Pues quan no és a l'Ajuntament, són serveis socials, i quan no és habitatge, quan no sé qui és. Ja ve des de Barcelona, això, o sigui, no, quan vaig arribar aquí em van dir que fins que no fessi 3 anys que no estigués aquí, pues, no em tocava, empatronada. Després, quan va fer 3, van dir que no, que eren 4. I bueno, llavors... Que ja... Ara quants en porta, Roser, perdona? 6 anys. I encara no hi ha pis? No, que va, si no n'hi han pisos, no. Clar, però el teu cas és una necessitat, que necessites un pis adaptat a les teves característiques. Més que necessitar el pis en si, que dius, bueno, no m'adoneu pis, perquè jo en el que visc ara està bé, no està adaptat, però bueno... És practicable. Exacte. De moment em defenso, no? Però no el puc pagar. A veure, no el puc pagar perquè se me'n va la meva pensió. Llavors, què passa?
que llavors serveis socials diuen, pues, la teva això de la ai, el que diu. Per la teva discapacitat? Sí, dir? Per la sí. meva discapacitat, no, per lo de la llei de la dependència. Que ara en parlarem. No em toca, no? Sí, no em sí. toca la llei de dependència. O sigui, ajudes econòmiques tampoc n'hi ha. Clar, o sigui, i llavors, que són que moltes fas? Traves, et trobes sí. a moltes traves. Ara Exacte. Que estàs dient el tema de la llei de dependència, uh-huh. aquest 2015 s'ha tornat a congelar una altra vegada el tema de la llei de la dependència. Quan és una llei, jo no sé què en penseu, perquè aquí a Terrassa, només aquí a Terrassa, unes 10.000 persones es quedaran sense un servei d'assistència. Llavors, no sé què en penseu vosaltres el tema de la llei de dependència, quan el nom ho diu, és una llei. I com és que els polítics no compleixen la llei d'aquestes persones tan vulnerables en una situació de risc d'exclusió? Què en penseu? Des de Prodis, delicat el tema, eh? Des de Prodis és delicat. Sobretot a les persones que són a casa, vull dir, els habitatges ja estan com coberts, no necessitem, diguem, d'aquesta llei. Però la gent que està a casa cuidant del seu fill, del seu germà, sense aquesta ajuda realment se l'estan posant molt, molt difícil. Clar. Digues, Oriol. Home, doncs clar, quan sents anuncis aquests, a més amb el que avui dia diuen les notícies constantment, del diner que s'ha arribat a gastar en coses inútils, que precisament en coses fonamentals per la vida diària de les persones es retalli, doncs fatal. Clar, això crea una indignació fins a cert punt, de dir, com és possible que coses vitals per una persona, pel dia a dia, per viure, es retalli d'aquesta manera, o no hi hagi, diuen que no hi ha cèntims, i per el pifarro que hi ha hagut amb altres coses hi ha hagut i poder encara ni segueix havent. Clar, el tema està el que dius tu, el tema de les retallades, per exemple, aquí en Presidenta Catalunya s'ha deixat de pagar 240 milions, i jo suposo que hi ha estacions d'AVE, ferrocarrils, i algun aeroport que valen molt més que tot això. Exacte. Jo penso que són prioritats. Jo no sé com ho viuen el sector de PSOE, que en pensen del tema de la llei de dependència i les retallades. Sí que és important per també poder assistir a la sanitat, també és una ajuda que ens haurien d'oferir, també inclús també per poder-nos pagar o per pagar els intèrprets. No hi ha una col·laboració, no hi ha un entendiment també, i creiem que la nostra reivindicació principal també seria a través de la llei de dependència poder accedir als intèrprets per poder accedir a tot arreu. Reclamem això i que gràcies a la llei de dependència potser ens seria molt més fàcil, perquè ara no podem accedir enlloc sense la figura de l'intèrpret o una persona que ens pugui ajudar. I a més també amb l'edat també això ens dificulta més el nivell de comunicació, amb la qual cosa es necessita molt més aquest intèrpret. Doncs des d'aquí fem aquesta reclamació, que totes les persones amb discapacitat i els seus familiars, doncs, que necessitem la llei de dependència perquè és un dret social i que moltes persones tindrien millor qualitat de vida. Anem a fer una petita pausa i tornem a estar amb tots vosaltres. Gràcies. Això que veus aquí no és un punt vermell, és el poder de canviar el present. Que l'Ananda no s'hagi de casar amb 12 anys i que en Nero pugui anar a l'escola en lloc de treballar al camp. Tu també tens aquest poder. Fes-lo servir. Entra a canviaelpresente.org i a Padrina, Fundación Vicente Ferrer. Canvia el present. Després de la pausa, tornem a estar amb tots vosaltres. Avui parlem de persones grans amb discapacitats diferents. Ens anem al públic, com cada setmana, perquè segur que tenen preguntes molt interessants. Anem directament a l'Antònia, perquè m'han dit, Antònia, que ets presidenta, no?, d'un club. Bueno, la presidenta del Club de Jubilats de Camparellada. Molt bé, que sou molt actius, eh? Sí, bueno, fem el que podem. Perquè... I qui fa una miqueta ja és molt. Tens una pregunta, em sembla, a la taula. Sí, li volia dir a aquesta senyora que què podríem fer per ajudar-la i entendre'l. Molt bé. Li volia fer, perquè et sents
No ho sé. Realmente es un poco. Sí, jo abans de soltera vivia a Barcelona, quan em vaig casar vaig vindre a viure aquí a Terrassa i els meus veïns jo no els coneixia. Gràcies també a la meva mare, que ara ja no hi és, també ens va ajudar moltíssim a aquesta integració amb els veïns. També ens ajudàvem, per exemple, jo els hi vaig explicar que si passava alguna cosa que jo, bueno, avisaria, i sempre m'han avisat, eh? I han tingut un respecte cap a mi. I quina és la manera d'adreçar-nos directament amb aquesta persona? Jo penso que l'Antoni és això. Com puc ajudar? Com m'adreço? El toco, miro... Perquè et sents impotent de veure que no pots fer, no sé, que no saps què fer. Sí que és veritat que falta també una costum a l'hora de conèixer el nostre col·lectiu. També una manera, a lo millor, de poder-nos ajudar també seria vocalitzar d'una manera molt més clara o intentar també, doncs, en cas de que ens trobéssiu en una situació així, poder-nos ajudar i poder-nos avisar de qualsevol incidència que pogués sorgir. Sí, moltes vegades doncs, no hem tingut aquest avís, llavors hem pogut tindre problemes també. Molt bé, Antoni, em sembla que alguna pregunta més? Bueno, amb aquesta senyora li volia dir que no sé, què li espera amb aquesta senyora quan sigui més gran i estic sola. No sé si alguna cosa, si la Generalitat o algú pot fer alguna cosa perquè aquesta senyora no s'hi trobi sola. Jo tinc una filla que viu a Rubí i treballa a Barcelona i, clar, estic sola pel fet de que ella, clar, no es veiem, a lo millor passa 2 setmanes. Però jo el que vull és defensar el fet de poder jo lluitar, de viure jo sola fins que jo pugui, que no, no? Que jo me vull, sí, a veure, sí, amb ajuda, però que pot ser que les petites ajudes, no sé, si les tinguessis no faltaria, no estarien molt. És clar, no necessitaries, depèn quines coses. Exacte. Però, bueno, jo suposo que és el fet d'això, de poder fer més del que pots, no? És clar. I de lluitar perquè jo he treballat des dels 14 anys i llavors fins que no vaig tindre els 45 vaig continuar treballant. I penso que he treballat i he cotitzat, no? Perquè llavors se me pugui vindre llavors a mi un retiro que estigui bé, no? Per viure dignament. Sí, no? I jo crec, jo crec que ens ho mereixem, tenir, exacte, una bellesa digna. Exacte. Quan siguem grans, sí. Aviam si la tenim, per això estem aquí, la nit dels savis per lluitar. Una altra pregunta també allà darrere, aquell senyor d'allà darrere, sisplau. Aviam com anirà. El seu nom? Em dic Ferran. Ferran. I la pregunta o comentari és que en la nostra comunitat de veïns tenim barrera arquitectònica i la solució seria una rampa. Però per l'estructura de l'edifici és de gran dificultat i necessitaríem més complicat amb una doble rampa. I això és un cost elevat. Hi hauria alguna solució perquè als veïns ens costaria molt afrontar-ho? Des d'aquí taula no sé si teniu una resposta. Oriol. Bueno, jo sé que hi havien hagut moltes ajudes de rehabilitació d'edificis per fer-los adaptables. Actualment també sé que està bastant parat això, perquè, bueno, es presenta que no hi ha pressupost, no sé si ara potser, en aquest moment... Potser, Oriol, la paraula no està parat, està retallat, està no? Retallat. Està retallat, no? Perquè bueno, no és allò parat, sinó perquè ha fet una retallada amb tisora. Això cada any sortien uns decrets. Correcte. Que donaven unes ajudes, unes subvencions, a comunitats, inclús a propietaris d'edificis, per adaptació de l'edifici quan hi havia una persona amb discapacitat. Ara no sé com està, la veritat, no ho sé. Però... Des d'aquí el que podem fer, Oriol, és reivindicar, una altra cosa que podem fer, clar, que aquestes ajudes tornin, perquè no és tan sols per una persona concreta, com diu aquest senyor, és per al col·lectiu de veïns que tinguin una millor qualitat de vida. Clar. És important aquestes preguntes per conscienciar i que moguem una miqueta, també. A més, segur que és un edifici que quan es va fer tot com es feien abans els edificis, plans d'escales, han adaptat totalment. Ara podes mirar una mica més,
amb que les coses construeixin una mica pensant en tots. Encara falta molt, ja ho sabem, ja ho sabem. Però bueno, estem de camí, Àlex, anaves a dir. A vegades, només amb el fet de que no es posin tantes pegues, ja ens ajudaria. O sigui, ja no és només el que et donin una ajuda per fer una rampa, sinó que el moment que vols fer una rampa... Que t'ho facilitin, no? Perquè a vegades et posen més pegues que facilitats. Clar. Vosaltres creieu, ara parlant de la comunitat, de veïns, que la societat està preparada per la inclusió social, perquè entre tots tinguem discapacitat, diversitats, entre tots puguem conviure, entendre'ns el millor possible? Com ho valoreu, això? Vosaltres que teniu aquestes discapacitats, que seria el tracte correcte, no? Tu, Oriol, deies que què et passa, que a vegades, quan creus el semàfor, què et passa? Que t'estiven, no? T'agafen i et tiben. Bueno, a veure, jo, però això no l'atribueixo... A veure, jo crec que la gent ajuda. La gent és molt sensible quan coneix, quan veu que hi ha una persona que té un problema, sigui visual, sigui que em queda roda, sigui que quan ho sap que hi ha un problema, que sigui que té sordera, és molt sensible. El que passa que jo crec que falta molta informació de com ha d'actuar aquella persona davant d'aquell problema, perquè davant d'aquell problema bueno, actua pues, amb tot el cor, però poder malament, poder ho està fent malament, però no ho sap, llavors falta informació. Ho fa de bona fe, ho fa el millor possible, però poder falta informació. El tracte correcte, no? Com has de tractar una persona amb discapacitat, com, per exemple, una persona li has de parlar a poc a poc, li has de parlar, encara que no sàpigues llenguatge de signes, però li hauràs de parlar a poc, li hauràs de parlar amb signes, ella t'ha d'anar entenent a poc, i necessita un temps perquè ell et vagi entenent. A nosaltres també tenim unes formes que ens agrada que la gent... A veure, d'entrada, quan se t'ha una persona que si tu demanes ajuda o ell es presta per ajudar-te, t'ho pregunti, perquè potser no necessites l'ajuda en aquell moment. Clar. Abans ha dit una cosa a la Roser que és molt important, i és que les persones amb discapacitat volem ser autònomes. Necessitem dels altres, necessitem molt dels altres. Jo a vegades dic, escolta, necessito un moment els teus ulls, perquè els necessito, que una cosa algú me la miri, la vegi, aquell moment necessito l'ajuda d'aquella persona. Però quan la necessito la demano, jo. Hi ha altres persones que poder els has d'ajudar més, poder, però les persones en general volem ser autònoms, ens volem fer. I volem ser una mica més independents, clar, no? I llavors, a vegades, doncs, quan necessitem, evidentment, perquè depenem dels altres una mica o a vegades molt, necessitem ajuda de la comunitat, del nostre entorn, de la família, del veí, del costat, del carrer, i del carrer jo n'estic molt agraït. De les persones del carrer no puc dir res, perquè jo l'ajudes que he tingut al carrer, a vegades massa i tot, tinc que dir massa i tot. Massa i tot, no? Clar, estem dient això, el tema primer dèiem el tema de la mobilitat, el tema de les barreres arquitectòniques, el tema de les barreres del transport, el tema de l'atenció, el tema de la llei de la dependència, són moltes coses, però si us hi fixeu totes jo crec que són de sentit comú. No estem demanant cap cosa que no ens mereixem per tindre una millor qualitat de vida que tothom vol. Oriol, que estàs comentant, no les persones amb discapacitat necessiten d'una altra, tothom necessita en algun moment d'alguna altra persona. Jo suposo que també les persones amb discapacitat intel·lectual també va per aquí, no, Àlex? Sempre estarem d'algú i de tenir la seva independència dels cuidadors i de nosaltres. Amb les persones amb discapacitat, una de les coses que més hem de promoure és la paciència, no? La mare de la ciència. És esperar, tenen un ritme de vida molt diferent al nostre. Per una banda poden anar més a poc a poc, però per una altra banda es poden posar més nerviosos molt més ràpid del que qualsevol de nosaltres, no? Un dels exemples més clars és com anem al metge, no? Aquella espera que t'atengui el metge, en qualsevol de nosaltres ens desespera. A una persona amb discapacitat comença a alterar-la, no? I comença ja a posar-la inquieta, i comença ja a posar-la més nerviosa. Si aquesta persona a més té, has dit, algun trastorn de conducta, es pot muntar un gran pollo en un consultori med, no? Aquí sí he de dir que s'està avançant, a poc a poc, és molt lent, però s'està avançant, no? Ara estan introduint un nou programa a la Seguretat Social, que es posa en la targeta sanitària una paraula que diu cuida'm, no? Amb aquest sistema el que fa és que quan van al metge, tota persona que vegi aquesta cuida'm, intenti que aquesta esfera sigui el més breu petita, possible. Breu possible. Clar, totes aquestes
problemes, aquestes queixes que esteu dient, potser una de les maneres, potser no, segur, és estar associat amb alguna associació com la ONCE, com a PSOTE, com a Prou Barreres d'aquí Terrassa. Creieu que és important moure's, associar-se per assolir una millor qualitat de vida i amb dignitat, clar que sí? No, jo crec que és importantíssim. Primera, perquè les persones s'agrupen per afinitats, per tot, per ajudar-se mútuament, per pressionar, per demanar, per pressionar a l'administració, qui sigui, per fer demandes conjuntes i a més per ajudar-se. Per ajudar-se i força entre tots, no? Per relacionar-se per alguna forma inclús compartir les dificultats, a vegades, inclús per compartir aquestes dificultats. Dificultats i intentar millorar-les. Des de PSOTE també, em sembla, la Júlia? Sí, sí que és veritat que és molt millor ser associat amb alguna associació també, perquè sí, a vegades pots compartir problemes o pots també, inclús si t'ha arribat alguna carta a casa que no entens, te'n vas a l'associació i gràcies als professionals o a l'intèrpret que puguis tenir et poden ajudar també a entendre, perquè a vegades no entenem del tot o és complicat algunes frases d'algunes cartes que ens puguin arribar. Llavors, moltes vegades sí que és veritat que no, si no saps del tot el que t'estan demandant o explicant en aquella carta, pagues i llavors pots arribar a tindre un problema. Gràcies també a estar associat amb una associació el que et poden solucionar o aclarir molts dubtes dels que pots tindre. Important també en aquest programa, la Nit dels Savis, sempre estem fomentant l'envelliment actiu. Jo no sé si vosaltres esteu molt actius, si feu algun tipus d'esport, col·laboreu a algun lloc, teniu algun hobby, alguna activitat que us dona una miqueta més de vida al dia a dia. Roser. Pues últimament... O que t'agradaria, que dius, a mi m'agradaria fer això, però hi ha barreres o em costa? Últimament estic una miqueta... Parada. Allò parada, sí. Vaig estar durant, des de que vaig vindre a Terrassa, vaig apuntar a fer patchwork, no? Sí. Perquè, clar, són les tardes, me les passo normalment a casa, perquè durant el dia encara fas alguna cosa, però després, per la tarda, pues, estic cansada. Llavors, per la tarda, doncs, passo tantes hores assegudes, doncs, llavors, cosir, no? Bueno, és un cadascú té il·lusió. Des de Flores fomenteu moltes activitats. Des de Flores fomentem molt l'activitat física, tenim equips d'esport de tota mena, però el que més fomentem també és integrar-se a la societat. A la societat, no, no fer una activitat només per persones amb discapacitat, sinó el que intentem és anar als centres cívics, que realment ens obren molt les portes, i integrar-nos a grups ja fets, no? Classes d'aeròbics de veïns, centres per fer patchwork, per fer activitats, però l'important jo crec que és més integrar-nos dintre del mateix barri on estem habitat, que intentar fer activitats, no? Molt exclusives per persones. Molt tancades. Però clar, tu estàs dient, Àlex, vosaltres us heu d'integrar, però la societat en si també s'ha d'integrar amb el col·lectiu de persones intel·lectual. Sí, sí. Clar, ens hem d'obrir tots, sí, perquè si no ens obrim malament. Oriol, tu també estàs actiu. Sí, bueno, tu fas molt exercici perquè com vas amb el Ralf camines molt, vas molt cap aquí, cap allà. Home, Déu-n'hi-do, i em fa córrer, a més o més. Que fa córrer. És molt més jove que jo i em fa anar de bòlit. Sí. No, però, bueno, ara parlant de... En sèrio del tema, la veritat és que, bueno, és això, no? Crec que... Persones... Ara Oriol, perdona, està dormint, el Ralf, ja. Ara no corre, igual avui, has portat molt de boli avui, fins aquí. Avui et portem tot un dia, que Déu-n'hi-do. I ara aprofita, diu, menys mal que està xerrant, que jo descanso ara. Sí, sí. Pues, agafant el fil del que deies, sí. Evidentment que les persones grans, en general, ja crec que una mica es fa, no? O bueno, crec que ho han d'haver, han d'estar actives, han d'estar actives sempre i molta gent està fent coses, constantment els casals estan fent d'activitats i de gent que fa coses i va a ballar i va aquí a ballar i les persones amb discapacitat també. Hem d'estar actius, hem d'estar dintre de la societat i no ens hem de tancar. Perquè jo crec que no ens hem de tancar vol dir que hem d'estar oberts una mica a relacionar-nos amb els altres a partir de les possibilitats que podem, clar, si una persona... I de les capacitats. De la capacitat i de les possibilitats, clar, hi ha, a veure, quan la cosa és molt greu, quan estem parlant de qüestions ja cognitives o que necessiten un acompanyament, que necessiten llocs diferents, però no deixa de... Ho hem d'intentar, no, Oriol? Una persona, aquella persona no s'ha de tancar. Ha d'estar oberta a participar, a relacionar-se amb els altres i fer activitats, clar que sí. La Júlia, no sé si fa alguna activitat,
alguna tasca que l'emociona? Sí, sí, sí. Jo a l'associació preparem les festes, preparem teatres, preparem cines, preparem diferents activitats, preparem excursions, ens anem a Barcelona a fer conferències, fem moltíssimes coses i la veritat és que ens ho passem molt bé. També moltes vegades anem a fer activitats a Barcelona que ens expliquen diferents temes i que són accessibles amb llengua de signes. No? Perquè moltes vegades no entenem si no hi ha o no sabem o no ens expliquen prèviament algunes les coses, llavors ens és molt, bueno, fem moltes activitats, la veritat és que ens ho passem molt bé, no paren. El que és important també és a l'oci, distreure's, gaudir de l'oci, del temps a cadascú. Jo no sé com vosaltres viviu quan aneu al teatre, quan aneu al cine, quan aneu a veure algun espectacle. Trobeu barreres? No trobeu barreres? Jo no sé des de Prodis. Bueno, Prodis, vosaltres l'espectacle el feu a dintre, també. Sí. Vale? Perquè fa poc veu fer, em sembla, un cabaret fantàstic, no? Fa dos dies, no? Fa molt poc, ja. La setmana passada. Sí, sí, sí. Jo crec que aquí també, com nosaltres, com a fundació, també hem de cuidar. Vull dir, abans sí que pensàvem de, va, anem a fer una visita al teatre, doncs que hi anàvem tots, no? Clar, una població com un discapacitat, quan és molt gran dintre d'un teatre, pot crear molt soroll, pot crear moltes molèsties per a la persona que està veient l'obra, no? I aquí sí que ens limitem tots a fer grups petits i poder-nos integrar. I que no resulti tampoc una molèstia per als altres, no? Que puguin gaudir ells de les obres de teatre amb la companyia de qualsevol i que això no generi, no, un malestar en l'altra part del públic que també paga la seva entrada per veure l'espectacle com qualsevol, no? Roser, com ho tens tu, el tema de teatre, de cine, d'oci en general? Bueno, el cine, ara, el d'aquí, que ara ja vam arreglar, exacte, ja vam posar després d'anys sense... Però això va ser una lluita reivindicativa de les associacions i també gràcies a l'Ajuntament i Tècnics, que es va assolir. Sí, sí. Vaig estar jo, bueno, atenta, no? I aquí a Terrassa, pues, no he trobat en si problemes, però el que trobo és que si vull baixar a Barcelona, el problema són els ferrocarrils. Quin problema trobes amb els ferrocarrils? Pues, bueno, que s'han gastat molts diners en uns vagons nous, que llavors abans podies entrar amb la cadira i ara no pots entrar amb la cadira, perquè queda el... L'andana amb el vagó, massa diferència. Exacte, el vagó queda més alt i llavors això ha sigut alguna eminència que s'ho ha pensat. I la Renfe, doncs, tampoc les pots agafar perquè has de ser tant de dia, el dia i l'hora que passa el tren que estigui adaptat. Mm. I llavors, doncs, bueno, veig una mica... Una mica complicat, complicada. No? Hem d'avançar i sí que sempre hem de lluitar per la, com dèiem, la inclusió social de les persones amb discapacitat, però hi ha una llei europea que està per sobre d'aquestes, que és la no discriminació a les persones. O sigui, hem de poder entrar al comerç, hem de poder agafar l'autobús, el taxi, anar al teatre, anar al metge, anar a qualsevol lloc. Si tenim qualsevol impediment, sigui del qui sigui, que no ens deixa, ens estan discriminant. I això ho hem de suprimir, totes aquestes barreres. Jo no sé com veieu el futur, m'agradaria, queda poc ja per acabar, com veieu el futur? El veieu de color de rosa? El veieu de matisos? Oriol, tu no el veus, però tu el tactes, eh? El tacte el tens molt fi. No, a veure, jo el veig esperançador en el sentit de que la gent es mobilitza, la gent és conscient cada vegada més de que les coses han de canviar, de que hem de fer una ciutat per tothom, que tothom és digne, tothom és digne de viure i ens hem de relacionar i hem de viure bé tots. Bueno, i abans que parlaves de l'accés a la cultura i a l'oci, per exemple, les persones cegues, aquí podem donar gràcies a les noves tecnologies, precisament, que avui dia hi ha aplicacions, això es comença, però bueno, anem en el camí. Bueno, podrem anar al cine i podrem tenir audiodescripció per posar-nos en un pinganillo una aplicació que portarem en el mòbil que es comunicarà amb la pantalla, amb la màquina que projecta el cine. Això ja s'està fent, ara passa que els cines s'han d'anar adaptant i bueno, ja no parlo de la possibilitat que tenim de llegir llibres, de tenir tots els tipus de llibres
per aplicacions tècniques que hi han per poder llegir. Tu ets optimista, Oriol, la peca optimista. Sí, i, no, bueno, i bueno, aquí a Terrassa poder no, perquè jo vaig bastant al teatre, perquè sí. Soc de, bueno, vinc de teatre, teatrero, també, teatrero. També sí. I poder aquí a Terrassa no. Hi han hagut representacions amb audiodescripció. Passa que és complicat perquè l'audiodescripció en teatre té un cost, les noves tecnologies no hi poden intervenir tant, però s'estan fent a Barcelona, en molts llocs. S'està treballant. Anem pel bon camí, Oriol? Sí, jo diria sí. Que tu anem pel bon camí. Vale. La Roser, com ho veu? Anem per bon camí o més o menys? La Roser ho veu d'aquella manera, jo no? Veig el got mig buit. No, mig no. Buit. A veure, jo veig moltes complicacions en el dia a dia de com està en si la vida, no? Si és complicat pels que no tenen cap discapacitat, pels que tenim discapacitats encara ho és més, no? Complexa. No sé des de PSOE com veuen el futur, si el veuen de molts colors o l'hem de pintar entre tots. Sí que és veritat, que actualment hi han moltes més ajudes que antigament. Sí que hi han subtítols, sí que hi han antigament patíem moltíssim en quant a l'accés a la informació o quan per anar al teatre, quan anem al cine, hi han subtítols, igual que la televisió, que ens faciliten també tota aquesta accessibilitat. Antigament no hi havia ni això. Llavors no podríem, no en teníem res. Sí que és veritat que amb aquest tema i poc a poc anem millorant. En els trens, per exemple, sí que hi han adaptacions de llum a l'hora de tancar-se les portes, per exemple, que ens avisen amb alertes llumíniques de que aquestes portes s'estan tancant, cosa que abans no, i la veritat és que anem millor. Al teatre, per exemple, sí que hi ha intèrprets en algunes obres de teatre, hi ha intèrprets que t'expliquen l'obra de teatre amb llengua de signes. Hi ha la integració inclús per persones sordes i per persones oients. En el cine també hi ha subtítols i la veritat és que és molt millor que antigament. Hi ha algunes ocasions que potser no s'entén o no n'hi ha, però, bueno, però és dificultós que estigui a tot arreu, però molt bé. Anem pel camí. He de prodis de les persones amb discapacitat intel·lectual. Àlex, com a psicòleg, com a persona... Nosaltres som optimistes perquè després de passar aquesta època tan negativa, de tantes retallades, que ens ha fet tan mal econòmicament, hem descobert que darrere n'hi ha persones que quan saben que això passa, donen més d'ells mateixos. No? Llavors, sí, és veritat, ens han retallat tots els diners, ens han retallat totes les ajudes, però és veritat que tenim molta gent que ens ajuda, no? I ens ajuda ells, amb la seva persona, amb el que poden. I això s'ha de valorar sempre. Crec que per aquí sempre avançarem molt més. I vosaltres a Prodis avanceu molt perquè teniu un projecte fantàstic, que és el de Puja't a la Furgo. Explica'l una miqueta, si no l'explico jo, molt breument. Sí. No, tenim un projecte per una furgoneta de residència, que de fet ja circula per tot Terrassa, on demanem un petit donatiu i la persona que fa aquest donatiu, de quan és el donatiu? De 30 euros, 30 euros. Rotularem el seu nom en aquesta furgoneta. No? I llavors, és sentir-nos acompanyats per tots aquells que ens han ajudat a comprar aquesta furgoneta, no? Que anem viatjant amb tots ells, no? Rotulats en la furgoneta. Clar. Jo penso que acabaríem aquí, amb aquesta bona notícia de Prodis, puja't a la furgoneta, ens hauríem de pujar tots a la furgoneta, perquè no és la furgoneta de Prodis, sinó és la furgoneta de la inclusió social que tothom tira endavant. Avui hem parlat a la nit dels savis de les persones grans amb discapacitat. Com heu vist, doncs hi ha entusiasme, hi ha ganes, queda molta feina per fer. La setmana que ve parlem de la memòria, com exercitar la memòria, quines tècniques, tècniques cognitives, tindrem psicòlegs, tindrem neuròlegs, només cal que us apunteu i el divendres vingueu aquí. Cal que també vingueu com a públic al 788 33 33 93 788 33 33 33, i sobretot a les xarxes socials. Ens veiem al pròxim programa La nit dels savis. Gràcies. La discapacitat més greu és la indiferència davant de qualsevol cosa.